Tots hem sentit allò de que una imatge val més que mil paraules. Nosaltres anem més enllà i afirmem que un conte val més que un milió de paraules. El conte, de manera màgica, es transforma en una sinfonia d'imatges dins nostre que, harmònicament ordenades, tenen el poder d'abocar llum on abans només hi havia foscor. Els contes ens parlen a cau d'orella, ens piquen l'ullet i ens fan veure més enllà. Només cal que recuperem la mirada d'infant, aquella que un dia vàrem perdre, i que és capaç de travessar els enigmes de la raó i fer-nos més savis. Endinsem-nos, doncs, en el conte d'avui. Qui sap si junts trobarem un valuós tresor. Benvingudes i benvinguts a La Perla dins del conte. Benvingudes i benvinguts a una nova edició de La Perla dins del conte. Sergi, t'estic veient aquí. Aquestes qüestions... Tinc un boli. És que no trobo boli. Ah, no, però tu necessitaràs, no? Espera, que ara començarà a buscar el paper. Exacte, ara fa el paper. Gràcies. Acabem la presentació. És que ho veia aquí com... Sí, anar buscant. Veig allà les nòmines de Ràdio Vic, podem agafar una nòmina i pel darrere també. No, no passa res. Doncs això, el que us dèiem, això és La Perla dins del conte. Avui ens acompanya la Lluïsa i en Guillem. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal? Bé, fantàstic. De nou un dilluns. Sembla mentida que ha passat un mes, eh? Sí. No tinc aquesta sensació. Tempus fugit. Tempus vol dir que durant un mes he estat adormidíssima. No he sigut. Doncs va, avui passem a un conte que ens va enviar en Guillem i és de màxima actualitat, no? I quan ens el va enviar era actual i continua sent molt actual i jo crec que per molts anys. Es diu Raó i diu així: un camperol i un pastor es van presentar davant del rei perquè resolgués el seu conflicte. Majestat, aquest pastor passa amb el seu ramat pels meus camps, espatllant la collita que amb tant esforç he sembrat. Demano, doncs, que se li prohibeixi fer-ho, ja que això dificulta molt la meva subsistència, va dir molt enfadat el pagès. Tens raó, va contestar el rei. Però, excel·lència, el meu ramat necessita ajuda per subsistir i l'únic camí possible fins al riu passa a través d'aquests camps. Sense arribar al riu, el meu ramat no pot beure aigua i aviat estaran morts i jo a la ruïna. Demano, doncs, que se'm permeti el pas, va replicar el pastor. També tens raó, va dir el rei. Llavors, el conseller del monarca, acostant-se a ell, li va murmurar a cau d'orella: però, majestat, no poden tenir raó tots dos alhora. Tens raó, va ser la resposta del rei. Molt bo, molt bo. Aquest pastor no era de la comarca d'Osona, sinó hauria dit d'una altra manera diferent. Aquestes ovelles meves que no poden arribar a l'aigua. Bueno, no, també he donat aquests dos tons perquè d'alguna manera estaven dient el mateix, sí, amb energies diferents, però l'acció era la mateixa, no? Sí, sí, sí. Pot reivindicar, pot enfadar-se, pot estar molt agressiu, en canvi l'altre d'una altra manera molt més suplicant, no? Més suau, però en el fons tots dos volien tenir raó, que és el que han fet, no? Doncs això, què us sembla aquest conte, Guillem? Bueno, a mi d'entrada, bueno, clar, és un tema molt universal, no?, de la raó. Llavors em venen diverses referències al cap, una de les quals, per exemple, és Heràclit, que és un presocràtic molt, molt popular. M'encanta. Ostres, que li vinguin, perdona, i que li vinguin al cap. És que el més graciós, jo les porto apuntades, però és que a ell li vinguin. Bueno, tenint en compte que el conte l'he portat jo, també és normal que ja porti una referència una mica a la bossa. Bueno, Heràclit acostumava a dir les opinions humanes són jocs de nens, no? Llavors ens ho agafem tot molt seriosament, i hi ha aquestes batusses, i tinc... però en el fons... I Heràclit poder era una mica, en certa manera, precursor de Freud, no? Sempre és més l'inconscient que el conscient, el desconeixement que el que coneixem. Aleshores, es defensa a vegades amb visceralitat les opinions, però escolta, llavors una anàlisi amb més profunditat sempre ens porta al que jo considero que és l'única resposta honesta, en últim terme, a qualsevol pregunta, que és... no ho sé. Per mi és l'única resposta honesta a qualsevol pregunta a nivell exclusivament mental i analític, és l'única que podem donar. Verdaderament, no ho sé. I no sé, també em recorda algo que he anat... Jo soc jovenet encara, però hi ha algo que ja he començat a observar la vida, i és que té com un costum molt estrany a la vida. Ja m'he trobat algun cop que m'ha deixat amb escac, perquè té la curiosa costum de situar a la gent, a mi inclòs, en llocs totalment diferents respecte al mateix aconteixement. S'has de posicionar. D'alguna manera, també, tot
i tothom t'ho demana, no? T'obliga. Ets dels blancs o ets dels negres, no? Sí, però saps què m'ha passat? Sovint? Que quan la vida m'ha col·locat a la posició contrària respecte al mateix aconteixement, he actuat exactament igual que aquella postura que tant criticava. Sabeu el refrany aquell? Sí, i m'hi he trobat, eh? I llavors, com que et convida la vida, cuidado, quan jutgis amb massa visceralitat, perquè poder tardaré 2 anys, però ja t'hi posaré, no pateixis, saps? I llavors un veu que, ostres, que no pots jutjar mai amb tanta visceralitat, mai. No es pot mai. Sabeu el refrany aquell que diuen que si tens 20 anys i ets d'esquerres, i no ets d'esquerres, ets burro, i si en tens 50 i no ets de dretes, també ets burro. Sí. Pues, els refranys a vegades amaguen molta saviesa darrere. Pues vindria a ser una mica això, no? No sé com ho veieu vosaltres. Molt bé. Hi havia un savi, que no, igual t'ho recordaràs, jo no sé qui era, que deia un tio, deia, no creuré mai en cap savi, a qui no l'hagi sentit dir 3 o 4 vegades, no ho sé. És bona aquesta, perquè al final, com dius tu, Guillem, penso que en coses essencials i a l'hora de comprendre la totalitat de les coses, la globalitat de les coses, pues, són molt perdillos, no? Llavors, jo entenc que tots tenim una mirada de la vida, i evidentment que podríem dir la nostra opinió, el nostre punt de vista, no? I evidentment que ara, tal com veig la vida, jo la veig així, no? I penso que això és inevitable i tothom té les seves opinions i està bé tenir opinions, no? Perquè si no seríem tots, vull dir, no donaríem cap opinió. Per mi el problema no és l'opinió, és que me la cregui, és a dir, és que la doni per tancada, és que no deixi... Que te m'enroqui, allà. És que no doni la porta, deixi la porta oberta a que potser el meu punt de vista és una part de la qüestió, és limitat, i que les opinions dels altres o el meu mateix canvi de perspectiva em permet, doncs, veure-ho enfocar en un altre puesto i, per tant, dubtar del meu punt de vista actual per tal de créixer internament, obrir la ment per veure més enllà, no? Si, a vegades ho explico, no? Si som dos que parlem d'una mateixa cosa i a priori sembla que ens portem la contrària, si això del qual parlem és una cosa, és un tema, una qüestió concreta, si jo, diguéssim, des de la meva mirada veig un 5% de la qüestió i l'altre que diu el contrari veu el seu 5% de la qüestió, tinc dues opcions: quedar-me al meu 5%, enrocar-me al meu 5%, defensar-lo a capa i espasa com un Braveheart, argumentant-ho i reargumentant-ho i buscant justificacions del meu punt de vista, a vegades encara que sigui injustificable, però jo ho justificaré, tranquil, o bé tinc l'oportunitat d'intentar entendre perquè aquell d'allà veu el seu 5% com el veu, i igual entre els dos veiem un 10. Pues per mi aquesta és la clau, no? És opinions, molt bé, però te les creguis. Dubte. Però tu, mentre anaves parlant, anaves fent un gest, que és la comunicació, que jo crec que és important. Mm. És a dir, hi ha una anada i un retorn. Si no hi ha això, si no existeix aquí, no hi ha comunicació i, per tant, no es pot resoldre qualsevol conflicte, no? És a dir, hi ha d'haver un diàleg i jo hauré de cedir algunes coses, tu hauràs de cedir algunes altres, no? No? És que vas fent així com no, Sergi. No, dic, no sé si cedir, considerar. Considerar. Perquè igual jo considero que el que estàs dient és tonteria des de la meva mirada actual, però considero, perquè igual el que soc tot soc jo, no me n'entero, saps què vull dir? Però no sé si cedir és la paraula, eh? Vull dir, considerar penso que és bo, i en el considerar jo també m'hi fico. També considero que el meu punt de vista no és tancat, dubto del meu punt de vista, per tant dubto de tot, de que jo tingui la veritat absoluta, que és, penso que és bo dubtar-ne perquè és molt probable, però dir segur que no la tingui, i dubtar que l'altre també la tingui, no? I a vegades la realitat tampoc no són blancs o negres, ni sis o no, a vegades són grisos i a vegades són sí i no, a la vegada, i blancs i negres a la vegada, vull dir que és això, no? A vegades en la unió dels punts de vista és on hi ha una mirada més ampla, no? No per això, més que res. Perquè no m'agrada la paraula aquesta de cedir. No, perquè jo, no és tant cedir, penso, no? És, si jo veig, si jo t'escolto amb ment oberta i amb sinceritat i veig el que m'aportes i ja em fa reflexionar, ja no és tant cedir, ja és deixar caure el meu punt de vista. No sé si m'explico. Sí, d'integrar, una mica d'integrar, sí, posar-se, sí, sí, en aquest sentit. En un món de matisos, és veritat, és que ara mateix aquest conte, si t'hi poses en el puesto de l'agricultor, té raó, però és que el ramader també té raó. Mm. Aquest és el nostre món, és un món en el que tothom té raó, segons les seves circumstàncies. Llavors, què, ens hem de posicionar per un per l'altre? No, hem de escoltar, sabes, quan que diu una mica alliberar-nos de prejudicis, no? Perquè igual aquest, com que és ramader i a mi no m'agraden els ramaders, ja no m'agraden, no. No, és saber escoltar a uns i als altres. I de vegades resulta que això que no és ni blanc ni negre, no? que la solució sempre és grisa. I a més hi ha molts matisos de grisos, no? Jo, de totes maneres, com que sabia que parlaríem de veritats, m'he portat una frase, com que no em sé de memòria. M'encanten les frases. No em sé de memòria. És que ens tenia Aristòtil. No, aquest és d'Espriu, i diu:
Penseu que el mirall de la veritat s'esmicolà a l'origen en fragments petitíssims i cada un dels trossos recull tanmateix una engruna d'autèntica llum. Que maco. És molt xulo. Bueno, de fet... M'acabes de ben sorprendre, perquè jo la tenia al cap com una cita taoista, que no és ben bé així, però sí, sembla molt, i ara no sé si Espriu va fer un mangonàs o no sé com ha anat. Aquí, ara, sí, sí, aquí, perquè això ho he trobat a internet, diu la primera història d'Esther, de Salvador Espriu. Curiós, jo la tenia en ment en castellà i deia la verdad es un espejo que caía de la mano de Dios y se rompió en mil pedazos. Cada ser humano encuentra una parte de este cristal y cree que ahí está la verdad entera. Però jo l'havia vist per ahí, per internet, per la xarxa, com una referència taoista. Que bo. Que és igual, la font és el de menys. Ara veurem qui ha copiat aquí. Home, si els taoistes han copiat Espriu, aquí tenim un greu problema d'historiografia. Molt d'acord, no? Això que dieu de la comunicació, de fet, a Voltaire, això que heu dit tots, Voltaire acostumava a dir, diu, no estic d'acord amb el que dius, però defensarem la meva vida, el teu dret a dir-ho. Que ja sempre cursa, és d'una època molt particular. I amb el sentit, amb el context d'aquest conte, hi ha un xiste que a mi m'agrada molt, no? Que diu, es troben dos amics i un li diu a l'altre, diu, escolta, Joan, diu, tu com és que sempre et veus tan jove? I en Joan diu, jo, diu, és perquè mai discuteixo. I diu, va, home, va, diu, no serà per això. Diu, doncs no serà per això. Bueno, vull dir, amb aquest, bueno, doncs potser és una altra cosa, és veritat, qui sap, no? Sí, que és que el diàleg per mi és molt diferent de la discussió. A la discussió no hi ha aquesta voluntat d'obrir-me a considerar que tu em puguis fer caure del cavall i adonar-me que no tinc la veritat absoluta, no? En la discussió jo defenso la meva veritat i tu la teva, i aquí entrem en discussió i ens barallarem, si convé, no? Diàleg jo penso que és una cosa molt diferent. Diàleg és, d'entrada, estar disposat això, no? A que l'altre em pugui portar coses que em facin trontollar els meus punts de vista, cosa que no sempre hi estem disposats en aquesta recerca constant de la seguretat en tot el que fem, pràcticament, no? Però també és exposar-se, el fet de dialogar, perquè dialogar vol dir que quan tu parles jo t'escolto, però no t'escolto des dels meus prejudicis, dels meus punts de vista, i el que faig és comparar el que tu m'estàs dient amb el que jo crec que és, i si coincideix diré, tens raó, i si no coincideix diré, doncs estàs equivocat, home, on vas? Sinó que és agafar els meus punts de vista, agafar-los un momentet, però un momentet, no patiu, que no anem massa llum, i ficar-los al costat amb un calaix. Em deixo a mi mateix amb un calaix, i llavors jo escolto, deixo que les teves paraules, sense cap resposta automàtica dins meu, sense cap prejudici, sense cap judici, entrin dins meu, ressonin, aportin alguna cosa que potser no havien aportat mai, perquè potser estava molt identificat amb els meus punts de vista, però ara no, perquè no hi són, estan en un calaix, deixo que entrin les paraules, ressonen, i quan hi ha aquesta actitud d'obertura, a vegades passen miracles. I és que les paraules dels altres ens desperten connexions que abans no estaven connectades, i llavors hi veiem coses que abans no vèiem. I és quan podem sortir del nostre caparazón i anar una miqueta més enllà. Per tant, diàleg és alternança de silencis i paraules. Tu parles, jo silenci, no només extern, no només tinc respecte no tallant-te verbalment, sinó tinc respecte no pensant-te. Aquesta és la clau per mi. I aquí és on potser no en sabem, no? Perquè tots sabem fer silenci mentre l'altre parla, perquè som molt educats, a vegades. Alguns. Silenci molt actiu, Sí. Són silencis que contenen alguna cosa, no són silencis de buits, sinó silencis que contenen alguna cosa, que és una energia, com una força que està... això, receptiva, no? És aquesta energia receptiva, no? I per això és un diàleg, una alternança de silencis, paraules, paraules, silencis, i aquí és on hi ha la possibilitat de compartir alguna cosa, és que si no, l'únic que fem és, bueno, barallar-nos. I com a anècdota, me'n recordo quan vam començar amb la ràdio, no me'n recordo, fa dos o tres anys, amb quadern de bitàcora, o quatre, no, és que ja no me'n recordo, però... Sí, m'he despistat, Em va agafar, és que em va agafar un WhatsApp, Sergi, dient, dilluns ràdio, i la veritat és que... El mojito. El mojito i el vermut. Sí que és veritat, se m'ha anat al cap, totalment. No, ara sí que m'ho apuntaré amb temps. No va ser, en diumenge, bueno, clar, podia anar a la benzinera i no vaig. Dilluns vinent. Avui no pots perquè vas amb antibiòtic també. Doncs me recordo, quan vam començar els primers programes, per això de la ràdio i el quedar bé i que tot fos ben maco i sortís tan perfecte, quan parlaven els convidats, o parlaves tu, parlava qualsevol, jo no s'escoltava. Estava pensant, què digo? Què diràs? Què preguntaràs? I m'adonava, bueno, les primeres emissions no me'n vaig enterar absolutament de res del que deien. I ara sí, amb el temps,
m'adono de que l'única manera d'enriquir-me i de gaudir d'aquests programes era escoltant el que tenies al davant. Una altra cosa és dubtar dels teus pensaments. Això és més difícil, eh? És un acte d'humilitat molt bèstia. Normalment estem molt aferrats amb les nostres idees, i això de considerar que l'altre pugui aportar-me res, realment reconec que és complicat. És un acte d'humilitat. No tots la tenim, eh? Però és curiós, és veritat. Moltes vegades veus a un convidat que està parlant i ja estàs pensant en què li contestaràs. No has tingut ni temps de sentir tota la frase i ja estàs pensant en la resposta. Això és no escoltar. I això és no comprendre, tampoc. A mi m'ha passat això també, Lluïsa, perquè aquí, clar, de vegades dius, ei, et fa com aquest segon o aquests segons de silenci, que no, ningú digui res, que no passi res, que no surti cap idea nova i fresca. Et col·loca en un lloc que encara et va més a la contra, perquè després estàs tan ficat amb allò que després, evidentment, no t'apareix absolutament res. O dius una bestiesa. O dius una tonteria. Però també ho entenc, això, perquè estem en un mitjà de ràdio que des de casa els silencis poden ser percebuts com algo buit, no? Hi ha silencis molt potents a la ràdio, eh? Però segons quins silencis, llavors el presentadora, pues, se n'ocupa d'això, no? Llavors jo també entenc, no?, aquest punt de tensió d'estar sempre amb una pregunta a la ment a punt. Jo l'entenc, perquè tu és qui condueixes el programa. Clar. Diferent d'un tertulià que està allà i diu el que li sembla quan li sembla, però la presentadora o el presentador pues, ha d'estar, jo penso, amb molt, molt alerta. Jo només vaig fer una vegada presentar un programa de ràdio, que va ser un dia que va ser estar a tu malalta, tu mare, i em va passar això. És dir, normalment jo estic aquí escoltant el que dieu i el que em sembla, no? Però aquell dia estava més tens del compte, no? Perquè, clar, no podia permetre com a presentador, com a conductor, que estigués en silenci, això, no? I estava més tens del compte, jo ho entenc. No? No gaudeixes del personatge o de la persona o dels companys perquè no els escoltes, eh? Els sents, però no els escoltes. Però amb aquest afegit que estàs fent feina, estàs fent una feina. Sí, suposo que aquí estava. I com a part de la teva feina és que no hi hagi silencis. T'ho dic perquè segur que en una conversa normal no viu amb aquesta tensió que potser, com presenteu un una dona xerrant mai està en blanc diria jo que no. No, i perquè potser tu quan vas saltant, és a dir, vas saltant com molt de temes de vegades, no? Sí. Quan estàs xerrant amb una altra persona i aquí sí que s'ha de seguir com un fil, no? Vull dir, has d'anar tibant aquest fil, clar, no? Constantment, no? Clar. Que ja saltem, eh? I que cada vegada ens permetem més aquests salts, però, bueno, hi ha d'haver com una línia argumental al programa, no? Que a vegades és pitjor, eh? Com més vols tenir una pregunta al cap, menys bé. No. I quan hi ha relaxació, llavors desapareixen 30.000. A mi em passava constantment, em quedava en blanc, i això que estava escrit és això que dius, tu volies quedar bé, penses que t'està escoltant mig món, quan era la meva mare, la meva tieta i una germana de tant en tant. Però bé, tens la responsabilitat de fer feliç a la teva mare. I després perquè demanes coses que potser no calen, no? Vull dir, clar, Lluïsa, la teva formació no és de presentadora, igual que la meva. Aleshores de dir, bueno, tu escolta, no et posis el llistó tan alt, tu fes el que puguis, sàpigues i ja està. I ximpum, no? Sí. Vull dir, que de vegades un es demana coses que... pues no hi és, i és que és normal que no hi sigui, no? Ara sí que és cert que amb el temps... si realment escoltaves veies que aquesta gent t'enriquia, gent de la que no esperava res, diu, oi, aquesta que és una, el que sigui, i no esperava res, dius, què em pot dir, no sé, el tema no m'interessa, temes que no m'interessaven en absolut, i si realment estaves allà sorties amb una riquesa increïble. És la ràdio, és el gran fenomen de la ràdio, eh? Grandesa. Simplement de l'escolta, no? Dins fora de la ràdio. Sí. Jo ara recordo, perquè estem molt poc familiaritzats amb el silenci, no? A vegades ens autoconvencem que el silenci és menys, no? Jo ara, per exemple, recordo una novel·la autobiogràfica que la recomano moltíssim, Les veus del desert, de la Marlo Morgan, i heu vist tots que sí, per tant, entenc que l'heu llegit tots, Sí, més no sé si recordeu, en un moment, a la tribu de l'Outback, d'allà a Austràlia, que es celebra l'aniversari d'una de les integrants de la tribu, la funció del qual és només escoltar els altres. Hi ha el hacedor d'herramientes, ja cada un té una funció específica dins la tribu, i el dia del seu aniversari doncs tothom parla de les virtuts i de l'ajuda inestimable i essencial que dona la tribu pel sol fet de saber escoltar. Llavors, bueno, una mica no, el valor de l'escolta, del silenci, de...
que jo ara, per exemple, portava molt soroll al cap, i ara que ha dit això en Sergi, dic, calla, escoltaré 5 minuts. I... No, i de veritat que ja hagués callat fins al final del programa. Hi ha posat una energia, una passió, una emoció, com li vulgueu dir, que era molt bonic veure en Sergi comentant i explicant-se, era molt xulo. Vull dir que, d'alguna manera, jo crec que els tres estàvem tots tres escoltant activament perquè alguna cosa invisible ens ha penetrat els tres. Sí. És la manera en què es mou. Sí. Hauràs per escoltar. Si et posi les orelles, van buscades en aquest món, eh? Van buscades. Les orelles que són necessàries, les orelles. Però les orelles actives, eh? Les orelles, tothom és capaç de parar orella. Això que dius tu, Luisa, no? I per dins vas pensant, no? Estàs explicant coses i tu estàs pensant en les musaranyes, a vegades ni escoltes el que et diuen. Hi ha gent que és autènticament experta en posar l'orella, estar amb les seves històries i captar fragments petitons del discurs de l'altre, i amb aquests fragments que capta petitons ja més o menys es fa una idea del que està dient i llavors ens deixen a qualsevol cosa. I això quan tenia negoci, reconec que ho feia moltes vegades, eh? Els clients a vegades els proveïts s'enrotllaven de mala manera i t'interessava gens ni mica el tema i feies aquesta tècnica, no? Però una escolta activa, una persona que et pari l'orella davant de les teves inquietuds existencials o vitals, uf, és d'agrair molt. Perquè generalment ens passa això, no? Que no ens sentim escoltats. Ens han ensenyat de parlar. En aquest món en què vivim ha donat molt valor a les paraules, no al fer, a l'actuar. Però aquests valors més de recepció no ens han educat en aquests valors, no? Llavors una persona que realment escolta també és molt impactant. És com és molt impactant algú que pot parlar amb passió en un moment? És molt impactant algú que escolta amb passió. Sí. De fet, no sé si heu fixat que en els debats que hi ha a la televisió jo les acabo tancant tots. Són terribles, és que ja sigui de política, d'amor, de sexe o de rock and roll. Són debats on tothom crida, tothom vol imposar la seva opinió, no hi ha un respecte i, bueno, no sé si a vosaltres us passa, però a mi em genera estrès. Hi ha una mena de violència verbal que aquí són tan adones que realment un bon silenci, una bona escolta és imprescindible, i a més és que no, ara no sabria com dir-ho, no n'aprens res, marxes amb la mateixa ira amb la que has entrat o mirant la tensió, sí, o més alimentada, no? A mi m'alteren molt aquests debats de la televisió. Però no solen ser llocs o espais on la gent comparteix les seves inquietuds per reflexionar plegats, solen ser espais de vendre punts de vista. Esclar, si jo t'he de vendre un punt de vista i sóc un venedor d'un producte, doncs no puc permetre que un altre producte sigui més bo que el meu, no? Llavors intentaré destrossar l'altre i conservar el meu, no? Llavors, clar, jo mai he vist en un programa d'aquesta televisió, he vist mai vosaltres algun tertulià que davant d'una reflexió interessant d'un altre digui, ostres, veus, això que m'has explicat m'ha fet reflexionar, gràcies, i donaré moltes voltes. Ara no diré el que anava a dir perquè realment m'acabes de desmuntar una mica el meu punt de vista, per tant, gràcies, t'ho agraeixo, m'has fet créixer. Sí. El dia que vegi això, llàgrima, eh? L'emoció profunda, eh? Com era aquell anunci? Busque, compare, i si encuentra algo mejor, compre-lo. El de Granollers. Bueno, aquest donava peu una mica, això. Sí, però també era un producte, eh? Ja ho sé. Ah, te'n recordes de quin o no? Era de detergents, no? Algun detergent, em sembla, sí. Oh, no era Camp. Camp. Ariel? L'empresa era Camp, no? No sé, jo tenia entès que en els mitjans els podien dir marques, però... Escolta la iaia de la Luisa, només. O la mare. Ja està. Digues, Guillem, què anaves a dir? No, que jo no sé si heu jugat al joc de les cadires, jo amb els nanos els havia fet algun cop. Ostres, sí, que... Però, les cadires n'hi ha diversos, eh? Jo el que dic és, poses a una persona amb una cadira, una cadira davant i una altra, i llavors posaves un nen, i li deies, explica-li una història amb el nen que tens a davant. Vale? I un nen li explicava una història a un altre. Vale? Llavors el que havia escoltat la història es posava en el lloc del que l'havia explicat i aquest marxava. I venia un nen nou i li deia, explica la història que t'acaben d'explicar. Bueno, referent a una escolta verdaderament activa i present, eh? Al cap de 5 rondes, jo penso que amb els adults passaria exactament el mateix, al cap de 5 rondes la història original. I la final no tenien però absolutament res a veure. Boníssim. Com li dèieu aquest joc? Bueno, no recordo el nom, perquè clar, sí. De les cadires suposo que heu pensat tots el col·laboratiu, eh? Sí. No, simplement era això, el de la història de les cadires, si vols, el nom no el sé. Però el fèiem amb nanos i clar, feia gràcia veure allò, llavors els posàvem tots en comú, a tu què t'han dit i tu què has dit? I al final, però amb adults jo penso que amb el nivell frenètic... Fet, amb adults, i realment de l'història inicial a l'última història no tenia res a veure, perquè es perden coses, es perden matisos, bueno, i tu escoltes o interpretes allò que et diuen de manera
idees diferents, no? I arribava al final i deies, olé! Per tant, no et creguis el que et diuen els altres, no? Vull dir que considera-ho. I escolta, també, no? Perquè, clar, canvies un detallet aquí, un detallet allà... Clar, vas canviant detalls i al final els detalls s'han menjat al nucli, inclús, no? Que és el que ha passat amb aquests jocs. A mi em fa gràcia d'aquest conte el rei, el monarca. Perquè no es posiciona el monarca, ho deixa molt a ells... És la interpretació que jo em faig, eh? Ho deixa molt el pagès i el pastor que resolguin el tema, no? Vull dir, ah, sí, tu tens raó, tu també tens raó... El conseller quan li dius que estàs donant la raó als dos, sí, tu també tens raó, no? Vull dir que ho deixa molt per, em dona la sensació perquè ells ho acabin de resoldre. M'encanta el no posicionament. Sí, perquè estem en un món en què ens conviden a posicionar-nos constantment, bueno, ens conviden, ens empenyen, és dir, agafa criteri, agafa posició, tu què penses, això o això, ets d'aquests o ets d'aquests altres, no pots no posicionar-te, no? I altres ens també ens sentim més a gust amb nosaltres mateixos quan ens posicionem, perquè ens sentim integrats en un grup i que d'alguna manera pues, estem acompanyats en la nostra manera de veure les coses, no? Però l'actitud en aquest cas del rei de no posicionar-se, que potser no veus clar ni una cosa ni l'altra, llavors no et posiciones, és fantàstica, és llibertat absoluta, és lliure pensador. Sí, perquè quan posiciones en un punt estàs esclavitzat pel punt de vista aquell i a mi l'has de defensar, perquè si no el defenses el teu entorn et dirà, no, tu no defenses el nostre punt de vista, tu no penses com nosaltres, la mierda, llavors tu no et sentiràs d'aquell grup, llavors per sentir-te part del grup a vegades acabaràs defensant un punt de vista que potser hi ha alguna cosa que no acabes de veure clara. En canvi, quan et posiciones, llibertat. Llibertat total. Ah, doncs mira, doncs ara potser ho veig així, ara ho veig així, doncs no ho sé. No sé, aquell no sé què dèiem, no? El no saber, exacte. Ara hi ha un proverbi que poder també és de l'Espriu, però jo també no vaig trobar a internet. Tinc per aquí un altre. Deia que era taoïst, també, però poder també és de l'Espriu. És igual, Espriu era taoïst. Espriu era... Exacte, poder era el fundador. I ser fundador. No, res, deia això que diuen Sergi, diu, les cadenes que més ens oprimeixen són les que menys pesen. I verdaderament és així. O com deia, l'altre dia vaig veure una entrevista amb en Sant Pedro, i deia, és més lliure un lliure pensador a dins d'una presó que el guàrdia que el custodia fora. I verdaderament és així, perquè adherir-nos a un contingut mental, mare de Déu, això és, oi, tant que porta més dolor que estar en una cel·la. I clar, per exemple, jo sé que en alguns centres penitenciaris es fan classes regulars de meditació. Jo estic convençut que això derivarà en que puguin sortir infinitament més aviat després d'aquest procés, és clar. Realment tenim aquesta tendència a enfocar-ho tot a l'enfora. Bueno, hi ha una sèrie d'històries, una corrent anomenada filosofia perenne, que parla de certs continguts que són comuns a totes les religions i tradicions fundacionals, i un d'aquests punts en comú que tenen cristians, budistes, perses, no sé què, és que el món extern és una projecció basada en notes a peu de pàgina del que primer hem gestat a dintre. No, és clar, aquesta tendència, això a l'enfora, bueno, cuidado, perquè... Sí. Això, de totes maneres, sempre acabem el mateix, eh? Ho haig de reconèixer. Bueno, és que... No, el món extern diuen que no és res més que la manifestació visible i material del que ja estem primer nosaltres a dins. És a dir, ara mateix aquí estem vivint un moment en què tots estem vivint diferent. Per què? Perquè nosaltres, dins nostre, estem estructurats diferents. Llavors, el moment que estem vivint ara, si es pugui ficar la pell de cadascú de nosaltres, ara diríem, hòstia, tu vius així? Per tant, sí. No és, la realitat no és tant el que tens de davant, sinó com tu la vius. Com la vius per dintre. Exacte. Sí. No, després d'aquesta explicació, és que ja és l'hora. Sí, és hora, ja. Ja? Sí. Passa volant, Luisa. Oh! Bueno, jo que volia llegir totes les meves cites. Tenia la xuleta aquí. Sí, clar, és que davant del Guillem... Una cita, home. Va. Un moment, ara tinc un lapsus, avui. A quina hora hem començat? Ai, 18, doncs no, encara tenim temps. Al revés, ens estem passant de... Nois. Que bé, puc dir una cita. Jo crec que tancar la Luisa amb una cita, no? Acaba la Luisa. És una cita teva, bueno, de fet no. No la s'ha fet a tu, no, però la va dir... Zenón? Hombre... Per favor, per Socràtic també. Hem d'escoltar el doble perquè només tenim una boca i tenim dues orelles. Sí, senyor. Ei, Guillem. Ai, t'he vist xispant. Xuleta. És molt bé. Per una cosa tenim dues orelles i una boca. La cita de la Lluïsa. Ens acomiadem i ens retrobem la setmana que ve. Gràcies, Lluïsa. A ti. Gràcies, Guillem. A vosaltres. Gràcies, Sergi. I la setmana que ve. La setmana que ve. Gràcies. Escapaba de...
Te he nombrado en mis canciones, te hice mis proposiciones, eran todas indecentes, la verdad. He aprendido de memoria tus 32 escaleras y ahora ya no sé vivir ni a tu lado ni lejos de ti. Radio Vic. Són les dues. La batalla por excusa.